Jo penso que el malbaratament alimentari és un problema real i molt actual, sobre el qual els joves cada cop estem més conscienciats, però penso que encara fa falta molta difusió i que ens entenem realment de quin és el problema. Sí, més o menys el mateix. Crec que aquest projecte és una bona idea perquè els joves tinguin una part més important en la nostra societat d'avui en dia, perquè el nostre futur som nosaltres, llavors hem d'actuar ara. Nosaltres vam començar a tercer de l'ESO a fer tot això, ara estem a quart, o sigui que portem bastant de temps, i al principi estava una mica desmotivada perquè no m'acaba d'agradar la idea, però després de tantes quedades i de tantes trobades i, no sé, experiències i després de conscienciar-me sobre el problema, o sigui, penso que ha sigut que he comès un error en ficar-me en això perquè m'ha fet conscienciar-me molt i ara realment la Emma i jo del nostre grup d'amigues som les típiques que estem tota l'estona dient és superimportant el canvi climàtic, no sé què, no sé quan, som com les pesades que estem tota l'estona dient això, però crec que ho tornaria a fer, sens dubte. Sí, a més, és molt guai veure com, per exemple, ara alumnes de tercer han seguit com el nostre projecte i com que les hem ajudat també a entrar en aquest projecte. Sí, se senten motivades per nosaltres i això està molt bé. Jo, sobretot, el que hem dit a les amigues, però també a casa, pues, més o menys amb la meva mare s'ho he explicat i també ho ha entès. Jo crec que ara, a dies d'ara que el menjar està tan car, també és una bona idea pues, començar a plantejar-se la situació. Sí, nosaltres a casa abans no li donàvem bastanta importància, però un cop li vaig començar a conscienciar la meva família sobre el problema, a part a casa tenim, bueno, el meu germà és intolerant a moltes coses, llavors sí que ens hem informat bastant sobre els aliments i crec que la meva incorporació aquí m'ha fet entendre, doncs, no sé, com s'organitzen els àpats a casa i les coses necessàries per, no sé, tenir una bona dieta però no malbaratar cap aliment. Bueno, primer, com ja hem dit, la conscienciació, la comunicació i difondre el nostre missatge. Però suposo que és una actuació que hem de fer tots, cadascú a la seva pròpia vida. Sí, jo crec que no hi ha una solució que sigui com la desencadenant i la que solucioni tot el problema, però no sé, sempre es diu això, però és que és realment així. Amb petites accions, doncs el canvi cada cop serà més notable. Cadascú ho ha de fer per ell mateix.